Hola, què tal? Com anem? Divendres 4 de juny. Què? Com va tot? Bé? Més o menys, ja quasi que deveu estar tots vacunats? Bé, tots. Segurament que no. Ara estan fent la franja dels 45 als 49 anys. Però ja n'hi ha molts que hi deveu estar. Bé, a veure, de mica en mica, quina diferència només d'un any enrere. Molt bé. A veure si al final podrem veure aquella llumeta verda o aquella llum verda o rosa o el color que sigui del final del túnel. A veure si a la llarga podrà ser veritat. Bé, reprenem el poeta Pere Rovira del seu llibre El joc de Venus, el poema número 4. Diu així. Aquella gràcia jove amb què els teus pits, tímids i descarats, vas ensenyar-me. M'apuntaven gelosos, com una arma, i es van apoderar dels meus sentits. Els ulls veien l'areola rosada. Els llavis es talien per xuclar i la gemma del dit va vomitejar la gota de suor més perfumada. Era el prodigi d'una carn rodona que em posava a les mans dos petits mons i la duresa plena dels mugrons i una suavitat de papallona. Encara en volen. Alts, madurs, valents. L'estúpid temps no els ha canviat gens. Bé, doncs això és tot per avui i ens la trobem dimarts que ve amb Josep Palau i Fabra. D'acord? Salut, cuideu-vos, distàncies, mascareta. Penseu que tot això encara ens serveix molt i ens servirà encara un temps una miqueta llarg, tot i que ja es vagin obrint moltes coses, ja comencem a entrar dins d'una normalitat, entre cometes, però normalitat, però penseu que encara ens hem de guardar d'aquest bitxo. Bé, fins dimarts. Una abraçada a tots. Adéu.